Terrassa ha inaugurat oficialment les festes de Nadal amb l'encesa de llums i del pessebre d'aquest dissabte. A les 5 i 20 de la tarda, representants de l'Ajuntament, amb l'alcalde Jordi Ballart al capdavant, han inaugurat el pessebre institucional ubicat al Raval de Montserrat, davant el consistori municipal. Per setè any consecutiu, la instal·lació del pessebre ha anat a càrrec de l'Associació de Pessebristes de Terrassa i el seu autor ha estat Santi Pasqual, que ha comptat amb la col·laboració de Pep Valdomà i Pere Giner. L'escenografia escollida per aquest any és una casa palestina. 5 minuts després, s'ha fet l'encesa oficial dels llums de Nadal de l'Ajuntament, que ha estat l'avançala de l'encesa de l'enllumenat nadalenc de tota la ciutat. Aquest any hi ha 403 punts de llum, quasi 90 més que l'any passat, i una de les principals novetats és que les semaneies de la plaça Nova, plaça Didó i plaça de l'Anònima també tindran llums per les festes. El que ha de contribuir sobretot és a dinamitzar la ciutat, a dinamitzar el comerç, a fer que la gent surti al carrer, gaudeixi, compri també a Terrassa, és una bona manera de promocionar la ciutat cap a fora i també recordar, evidentment, doncs, aquests dies que hem de ser més solidaris que mai, hem de recordar aquella gent que ho està passant malament i, per tant, també són dies per, per expressar aquesta solidaritat i per ajudar a totes les persones que ho passen malament. Aquest cap de setmana tenim l'exemple amb el gran recapte, jo crec que les properes setmanes també tindrem l'oportunitat, aprofitant el Nadal, per recordar la gent que, que malauradament, doncs, no, no té oportunitats. L'acte ha acabat amb la interpretació d'algunes Nadales per part de la banda de Terrassa, passa a l'atri de l'ajuntament.